de un jugador y diputado a otro jugador, a Eren Bayo, joven trans de 23 años, jugador de fútbol durante 5 años, actualmente en el senior femení de Calafell. Hola, cariño, corazón. Hola, Eren, rei. Hola, buenas. Queda parlar el català, el castellà. Com tu vulguis, cor. Aquí en tenim moltíssim de llengües, nosaltres sí, dues. Sí, somos políglotas, ni la ONU. Eren, rei. Sí, jo. Digues, digues. Digue'm. Porto jugant al futbol des dels 5 anys i fa 2 temporades que estic al Calafell femení, però m'acompanyen les meves companyes que des de fa 4 anys ja els hi vaig dir amb un altre equip que estàvem, doncs que vaig començar el meu procés de transició i bueno, això, ara, encara estic al futbol femení. Perquè em dura la revisió de la federació, dura 2 anys i la vaig passar abans de canviar-me la lletra de DNI i encara puc jugar. I com vius tu, doncs, estar jugant amb un equip que no et pertoca, rei? Com ho vius tu? Ara mateix la logística de la burocràcia és aquesta, però tu com ho vius? A veure, jo em sento molt còmode perquè totes les meves companyes ho han tractat superbé i ho van entendre i a més jo ho vaig explicar perquè també hi havia amb la temporada que ho vaig dir al meu equip 2 nois trans i aleshores em sentia molt més còmode i segur dient-ho i ho van entendre perfectament. Hi ha hagut algun cas, com ens parlava el Víctor abans, d'alguna agressió verbal jugant, per exemple? Que jo hagi sentit des de la grada mentre jugo algun partit o alguna cosa, no ho he sentit directament que em diguin res, però alguna vegada escalfant, potser que ja jugant un partit i hem d'escalfar doncs, a la banda del camp de futbol, sí que he sentit també ho baixa com una persona i l'altra. Hi ha un xico en l'equip, no? I vaig canviar de lloc i ja està. Però mai m'han dit res. ¿Cómo fue tu paso de explicárselo a tus familiares, a tus amigos, el paso de transicionar? Pues la primera persona que se lo dije, no sé si conocéis a Lugo Marlo. Sí, sí, y tan. Gran amigo pues, de esta casa, Lugo. Vale, pues me va ayudar mucho porque le vas a escribir a él y le va a decir, bueno, no sé qué me está pasando. I a partir de que vaig parlar amb ell i tot, doncs em va ajudar molt i em va aclarir molt les idees i ja li vaig explicar doncs, a la meva família i als meus amics més propers i tampoc ho vaig escampar, ho vaig dir per xarxes socials ni res, ho vaig dir als meus amics amb qui més em porto i la meva família i ja està. Bueno, i el meu equip de futbol. Clar, que important és, Odissea, que important és el nostre cercle, aquell cercle que ens estimi, sí. que ens recolzi i totes aquestes associacions que aquí a Tarragona i arreu de Catalunya i arreu del món, afortunadament, fan una lluita silenciosa i constant. Tarragona Podcast, l'orgull és nostre.